gràcies, David, i li desitgem tota casta de sorts en aquesta nova singladura. Bé, hi ha un altre municipi, en aquest cas a Sa Pobla. L'actualitat té a veure amb la ronda de circunvalació, i és que hi ha propietaris que encara no han cobrat pels terrenys que es varen expropiar fa ja 12 anys per fer aquest anell que ens revolta a Sa Pobla. Bé, ara l'Ajuntament ha trobat la manera de pagar a la fi aquests doblers pendents. Els 4 milions d'euros que ha atorgat el Consell de Mallorca serviran per pagar les expropiacions que es varen fer per construir la fase 2 i 3 de la ronda, inaugurada fa més de 12 anys. En el seu moment, alguns propietaris no varen estar d'acord amb el preu que estipulava l'administració per les expropiacions i varen iniciar un procés judicial, que l'Ajuntament ha recorregut fins que una sentència ferma els ha obligat a pagar. Els doblers que ha aportat el Consell serviran per pagar aquest deute, tot i que encara queden 3 expedients per resoldre. I que si no teníem l'ajuda, la col·laboració i l'estimació del Consell de Mallorca, és que no haguéssim pogut ni fer els pressupostos que tenim previst fer en un parell de mesos. Per tant, volem agrair tota la feina que s'ha fet. En el seu moment, els propietaris que l'any 2006 varen arribar a un acord amb l'Ajuntament varen cobrar 18 euros al metre quadrat de terreny expropiat. Ara, i després de 12 anys de litigis, els propietaris que varen recórrer davant la justícia han arribat a cobrar fins a 480 euros per metre expropiat, una quantitat desmesurada que havien deutat l'Ajuntament amb més de 6 milions d'euros. Per sort, l'administració pública no ha de fer sempre front a aquestes quanties, perquè la legislació va canviar i ara és molt més acurat a l'hora de, o tot s'acura molt més, a l'hora de poder fixar les quanties, ja no són d'aquests preus. No ho dic perquè després que la gent no se pensi que posant pleis a nivell d'expropiacions podran acabar cobrant aquestes quanties. Amb la signa de conveni entre l'Ajuntament i el Consell, el Consistori de Sa Pobla rebaixarà el deute municipal de manera significativa i podrà fer front als prop de 800.000 euros que manquen a pagar de la ronda.